الآن الآن هي الثانية بعد الثالثة هي الساعة الثانية بعد الثالثة. Ara són 2 hores després de tèrcia. Per ser un cristià, teniu força traça. Per ser de la secta de Mahoma trobo que estàs força instruït. El sabeu fer servir, aquest astrolabi? Ningú no me n'ha ensenyat. Doncs l'inventor era de la secta de Muhammad. Podeu ser força enginyosos, els àrabs. Llàstima que seguiu un déu fals. El mateix que penso jo de vos. El vostre déu barbut. No facis burla, Omar. En aquesta casa no es fa broma amb el senyor. No toleraré ni blasfèmies ni cultes idolàtrics. Seguim? Digueu-me, senyor, per què insisteu a aprendre l'àrab? Per escriure el millor llibre del món. Bismillah. Bismillah. Ar-Rahman. Em pensava que el millor llibre del món era el que estàvem escrivint ara. I ho és. És el millor llibre del món. Servirà per fer conèixer el que vaig escriure aleshores. El llibre de la contemplació de Déu. Car jo sóc aquell que tot temps em vaig desviar de la veritat. Vaig fugir d'ella. I vaig cercar les vies de falsedat. I tot això m'ha esdevingut, Senyor, perquè jo cercava veritat allà on no era i em confiava a altres coses que no éreu vos. Aquest és el manuscrit que escrivia Ramon Llull, és el llibre de la contemplació de Déu. Hi ha qui diu que amb aquest llibre comença de veritat la literatura catalana. És la primera gran obra de Llull, és una obra descomunal, gegantina. Això només és el primer volum, però en total fa més de 1.000 pàgines, és a dir, 4 vegades el tirant-lo blanc, que no és cap broma. La primera versió, Ramon Llull la va fer en àrab, destinada als musulmans, la segona versió és en català, destinada als seus conciutadans, i la tercera versió, que és aquesta d'aquí, és en llatí, i la va escriure perquè la llegissin arreu del món cristià. I aquesta versió és molt interessant perquè al principi de tot hi ha una inscripció, que és aquesta d'aquí, que diu Ego Raimundus Lullus. Pensem que això ho va escriure el mateix Ramon Llull amb la seva pròpia mà fa més de 700 anys. I que diu això, ho tradueixo. Jo, Ramon Llull, dono aquest llibre al convent dels germans de la Cartoixa de París. I el monjo que rep el llibre també fa una inscripció, que és aquesta d'aquí, Oquest primum volumen, que vol dir, aquest és el primer volum de les meditacions del mestre Ramon, any 1298. I a sota hi va fer aquest dibuix per mostrar quin aspecte tenia aquell personatge que li havia entregat aquest llibre i, sens dubte, és l'aspecte que tenia aleshores Ramon Llull. Doncs bé, ben orgullós amb aquest primer gran llibre, Ramon Llull es va voler posar a prova. No oblidem que el seu gran objectiu era la conversió dels infidels. I d'infidel n'hi havia un que el tenia ben a prop. سمع الله ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. No vaig ser prou clar quan et vaig dir que en aquesta casa no es tolerarien els cultes idolàtrics. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Podré dir-vos que reso la verge i que m'ha fet cristià, però estaria mentint. Ensenyo la veritat i així m'ho pagues. Creieu seriosament que amb 4 paraules podeu canviar la fe de tota una vida? Et fas el sord a les meves raons necessàries. Un bon musulmà no escolta raons idolàtriques. Tornaré al mercat d'esclaus. أنا لماذا؟ لا يمكن تفعل هذا معي. توماس! لماذا؟ أنا كنت معك. لماذا لا أغفله! يمكن؟ لا لماذا لا أغفله! يمكن ليكن تركوني؟ Sol vull parlar amb en amo. Un dia el moro es dirigí cap a mi amb un gran crit. Ara moriràs. A la lluita que sobrevingué, el Tim Moro fou enderrocat i afermat. Els altres habitants de la casa que havien sentit l'aldarull volgueren escometre el Moro, però no ho vaig permetre. Explicaré les raons necessàries fins que m'escoltis! Podeu continuar fins que us quedeu sense veu. كمل لا تقف كمل. Vaig decidir tancar-lo fins que hagués decidit què em feia. Durant 3 dies vaig romandre fent oració. Però passats els 3 dies em trobava molt meravellat en observar que el meu esperit mantenia el dubte sobre si donar mort o no al captiu. Aleshores vaig donar gràcies a Nostre Senyor perquè m'havia tret de la gran perplexitat en què em trobava i sobre la qual tant havia suplicat. Per què em mireu així? Nostre Senyor va decidir el camí que aquell moro havia de seguir.